Aquesta exposició s'ha fet perquè aquest any nosaltres, a nivell d'estudi d'art, fa 20 anys que estem engegats a Cardedeu amb tot aquest projecte vinculat al món de les arts plàstiques. Com que fèiem 20 anys, vam pensar que seria interessant de fer una mostra dins d'aquests 20 anys, com us dic, perquè la gent veiés el treball global que es fa a l'estudi. Bàsicament es mou en dos àmbits. Nosaltres, a nivell pedagògic, treballem les tècniques, coneixement dels diferents llenguatges perquè la gent es pugui expressar, però després també, sobretot, potenciar el fet individual, que és el que és l'art. L'art és una manifestació de les emocions, de les sensacions que cada un té, un cop interpreta allò que vol pintar, allò que vol fer, des d'una vessant interior. Per tant, el que trobarem a l'exposició, primer, és donar-nos a compte que tota la gent que està a l'estudi treballa amb un llenguatge personal i diferenciat. Nosaltres, jo com a mestre, he tingut sempre molt clar, i com a artista, que la finalitat de l'art és transformar realitats, com us dic, i per tant, aquestes realitats s'han de transformar des de l'individualitat.